El mes de maig l'ocupació a Formentera va ser del 45% i a Eivissa del 63%, 7 i 3 punts respectivament superior a la de l'any passat. Els hotelers estan satisfets amb l'inici de la temporada en la qual s'han recuperat mercats com l'escandinau. Volvemos a tener ya conexiones directas y, digamos, y promoción a un buen nivel en Finlàndia, Noruega, Suècia i Dinamarca. És una bona notícia. La recuperació del mercat alemany, que ha pujat d'un 10%, i la consolidació del britànic com a primer emissor de turistes fan preveure que l'estiu anirà bé. Ens hem agafat 3 setmanes aquesta vegada i al setembre tornarem 4 setmanes més. Menjar, beure, passar-s'ho bé. Sempre fa sol, el temps és perfecte i la platja és molt polida. Porque nos gustó la primera vez, entonces pues... Volvemos. I un altre mercat que no deixa de donar sorpreses és l'holandès, que cada any augmenta. El 2013 ho va fer concretament un 30%. Parecía que había tocado techo este mercado, es un mercado más pequeño, pero bueno, vemos que en el mes de mayo, con las cifras que hay, pues se han superado los 22.000 pasajeros y esto ha sido un aumento de más del 20%. O sea, es... també una altra bona notícia. A Formentera els hotelers preveuen que aquest mes de juny es tanqui amb una ocupació similar a la del 2013, que fou superior al 80%. Tot i això, el sector turístic vol continuar incidint en els extrems de la temporada per millorar l'ocupació. Seguim lluitant amb els extrems de temporada, maig i octubre, que són els 2 mesos que ens queden allí més fluixos, sempre intentant amb campanyes turístiques especials intentar dur gent cap aquí, que mos visitim aquests dies més tranquils de Silla. I com cada any a Formentera, els mesos de juliol i agost, es penjarà el cartell de tot complet.